Els instruments de vent protagonitzaran la nova edició del Festival de Jazz de Terrassa. Més de 250 músics ho faran possible i una vuitantena de propostes entre concerts i activitats paral·leles encapçalades per la música, però també en presència del cinema, les exposicions i la gastronomia. L'empresa de tecnologia japonesa Epson Ibèrica ha inaugurat la seu corporativa a Sant Cugat del Vallès. Les instal·lacions de més de 3.000 metres quadrats han suposat una inversió de més de 2 milions d'euros a la ciutat. El trasllat de les oficines centrals de l'Estat espanyol i Portugal de Cerdanyola a Sant Cugat respon a la posada en marxa d'una estratègia global per reforçar el creixement de la companyia en àrees diverses. El Terrassa Futbol Club busca la victòria davant la muralla defensiva de la Jonquera. Els empordanesos presenten els millors números en defensa i posaran a prova els agarencs després de l'última derrota. Agustín Vaques recupera Mantini, però perd per sanció Marc Dabal i David López. Hola, què tal? Benvinguts, bona tarda. Ja s'ha presentat la 36a edició del Festival de Jazz de Terrassa. La nova Jazzcava continuarà sent el centre neuràlgic i els concerts a l'aire lliure seguiran sent els de més tirada popular. Aquest any s'ha posat accent en els instrumentistes. Com a exemple, entre els noms internacionals hi trobem el saxotenor Joe Lovano i el trompetista Tom Harrell. La família dels instruments de vent protagonitzarà la 36a edició del Festival de Jazz de Terrassa, que se celebrarà del 15 de març al 2 d'abril. Més de 250 músics ho faran possible i una vuitantena de propostes, entre concerts i activitats paral·leles, encapçalades per la música, però també en presència del cinema, les exposicions i la gastronomia. La Jazzcava serà, com sempre, el centre neuràlgic, tot i que els ritmes sincopats també es deixaran sentir al Centre Cultural, a les places Vella, Catalunya i Ventalló, així com als carrers i diversos locals de restauració. I el dia 26 de març, al Parc de Vallparadís, amb el Pícnic Jazz, que arriba a la 19a edició. Revisitar el llegat dels clàssics, dels mestres del jazz, però des d'una visió totalment contemporània, que és la que vivim avui en dia, tant en el jazz de casa nostra, que és un dels nostres reptes, donar suport als músics locals, catalans i també de l'Estat espanyol, també una visió europea i una visió, com no pot ser d'altra manera, del jazz que es fa a l'altra banda de l'Atlàntic. De l'àmplia programació internacional destaquen noms com el saxotenor Joe Lovano, l'icònic trompetista i compositor Tom Harrell i el pianista Benny Green, així com el popular Popa Xavi. De l'escena europea es preveuen memorables les actuacions del multiinstrumentista Michel Portal, la llegenda de la bateria Daniel Omair i el baixista Bruno Chevillon, a més de Gypsy Swing Summit. En els tributs, els noms són Antonio Serrano i Luigi Grasso. Terrassa torna a convertir-se en un aparador de l'actualitat jazzística amb projectes inèdits, alguns exclusius i fins a 8 presentacions discogràfiques. Els dies del Festival de Jazz, però, representen el punt àlgid d'aquesta gran relació entre la ciutat i el jazz. Són dies on tots dos es donen més estretament la mà i celebren Terrassa és jazz i el jazz és Terrassa. Per cert que aquest any el Festival de Jazz de Terrassa retrau homenatge a quatre persones molt vinculades al certamen i que han mort recentment. Jaume Canyameres, Billy Vancells, Lluís Sobirana i Joan Alsius. Aquest festival anirà dedicat a aquestes quatre persones. Estem aquí i fem jazz perquè aquestes quatre persones també han sigut una part d'aquest pilar del jazz. Com és tradició, el festival tanca edició amb el Premi Jazz Terrassman, que aquest 2017 és per Pau Casares, en reconeixement a la trajectòria d'aquesta figura cabdal del jazz català. Canviem d'argument. El president de la Generalitat, Carles Puigdemont, ha inaugurat la nova seu corporativa de la companyia japonesa Epson Ibèrica a Sant Cugat del Vallès. La Internacional ha traslladat les oficines que abans estaven a Cerdanyola amb l'objectiu de convertir-les en el centre de gestió de la península Ibèrica.
L'empresa de tecnologia japonesa Epson Ibèrica ha inaugurat aquest dijous la seu corporativa a Sant Cugat. Les instal·lacions, de més de 3.000 metres quadrats, han suposat una inversió de més de 2 milions d'euros a la ciutat. El trasllat de les oficines centrals de l'Estat espanyol i Portugal de Cerdanyola a Sant Cugat respon a la posada en marxa del Pla Epson 25, una estratègia global amb inversions a Europa de més de 75 milions d'euros per reforçar el creixement de la companyia en àrees com l'internet de les coses, la impressió per injecció de tinta, la robòtica, la tecnologia wearable i la realitat augmentada, entre d'altres. Epson ha optat per seguir el Vallès Occidental, un referent en innovació i a la comarca amb el segon PIB més alt de Catalunya. Quan doncs el món de la política va de la mà del món de l'economia i de l'empresariat, tres ciutats com Cerdanyola, d'on venim i on també volem tenir un record pels 30 anys que hem passat allà, Sant Cugat i Rubí han format un eix d'innovació que avui en dia és el més important per Catalunya i un dels més importants d'Espanya. El president de la Generalitat, Carles Puigdemont, ha agraït l'aposta d'Epson per Catalunya i ha destacat que la multinacional japonesa és un exemple a seguir perquè aposta per la tecnologia amb rostre humà, que es posa al servei del benestar de la gent. La tecnologia és capaç de moltes coses, ara ja ho sabem. També és capaç de destruir la humanitat a través de la bomba atòmica, etc, etc. Però la tecnologia és imprescindible per tenir una bona educació, per tenir una bona salut, per tenir uns bons accessos equitatius arreu del territori, per tenir llocs de treball ben remunerats, per tenir també empreses eficients. Per això és important que hi hagi tecnologia amb rostre humà. Al seu torn, l'alcaldessa Mercè Conesa ha encoratjat la companyia a seguir treballant en formació, tecnologia i en la millora mediambiental a la ciutat. L'aposta que Epson fa a la nostra ciutat, a Sant Cugat, ve a completar un esforç ja de moltes empreses que s'han situat a Sant Cugat precisament per unes condicions bones, unes condicions adequades, un ecosistema adequat perquè aquestes empreses de tecnologia punta puguin desenvolupar els seus projectes empresarials. L'estratègia Epson 25 també preveu ocupar una posició destacada al sector 4.0 i duplicar els beneficis a nivell mundial l'any 2025. Cinc reconeguts youtubers han mostrat la seva influència en un màster a la UNCET. La trobada ha servit per intentar explicar l'èxit de la ciència a internet. Un centenar llarg d'estudiants han assistit a les jornades Màrqueting i Divulgació Científica a YouTube. Cinc dels youtubers científics més influents han donat cita aquest dijous al vespre en una masterclass sobre comunicació a l'Escola de Negocis a UNCET. Es tracta del català Martí Montferrer, amb més de 450.000 subscriptors als seus canals, el peruà Aldo Bartra, amb dos canals i 150.000 subscriptors, el doctor en física, escriptor i investigador, el canari Javier Santaolalla, i José Luis Crespo, un futur físic madrileny, amb 1 milió de reproduccions durant l'últim mes en el seu canal de YouTube. La trobada ha estat seguida per un centenar d'estudiants que assisteixen a les jornades Màrqueting i Divulgació Científica a YouTube, un màster coordinat pel també youtuber i professor de la UNCET, José Prieto. Els youtubers que s'han trobat en directe amb el seu públic han posat en comú l'èxit de seguiment que tenen els seus canals. Y al principio, sobre todo, cuando veías que había más gente que quería saber, era increíble. Y lo que dices tú, 500 personas cada día, es una brutalidad. Y cuesta, o sea, creo que nadie de los que estamos aquí aún nos damos cuenta de la cantidad de personas que cada día nos conocen. Aquesta trobada, que avui divendres es repetirà a CosmoCaixa de Barcelona, intenta explicar com es fa la ciència a internet i com s'aconsegueix que més d'un milió i mig de persones s'enganxin en algun d'aquests canals. I ara us expliquem el cas d'una cinquantena de pensionistes veneçolans que resideixen a Terrassa i que no tenen cap ingrés perquè no cobren la prestació de pensió del seu país originari. Ara, el grup municipal de Ciutadans vol que l'Ajuntament de Terrassa es posicioni a favor d'aquest col·lectiu. Uns 900 pensionistes veneçolans residents a Catalunya no cobren la prestació des de fa 17 mesos i, per tant, no tenen cap ingrés. D'aquests, es calcula que una cinquantena podrien ser de Terrassa. Davant d'aquesta injustícia, Ciutadans proposarà un acord de Junta de Portaveus perquè l'Ajuntament es posicioni a favor d'aquest col·lectiu i comuniqui la situació al govern de Veneçuela, al Consolat i al Ministeri d'Assumptes Exteriors. L'ha presentat a les portes de l'Ajuntament amb representants de l'Associació de Pensionistes i Jubilats de Veneçuela a Catalunya amb la voluntat que s'hi sumin la resta de forces.
No estamos pidiendo ninguna ayuda ni ninguna caridad, es nuestro derecho, es nuestro dinero, lo cotizamos y por razones que simple y llanamente nos entendemos, no sabemos y nadie nos ha explicado. El gobierno venezolano decidió no seguir pagándolo. Estamos viviendo de la caridad pública, de la caridad de los ayuntamientos, de la caridad de la Generalitat, de ayudas de instituciones como Cruz Roja, Cáritas, las familias que se genera esto, una tensión terrible. Se trata de un asunto extremadamente grave, personas en edad de jubilación que han cotizado muchos años en Venezuela, españoles de nacionalidad, que de repente se han quedado sin ingresos con la consiguiente merma en su renta y en su situación económica. El Defensor del Pueblo y el Ministerio de Trabajo ja van traslladar al setembre aquestes queixes a l'Instituto Venezolano de los Seguros Sociales, recordant que hi ha vigent un conveni bilateral entre Espanya i Venezuela que ha de garantir el cobrament de les pensions. De moment, en 5 mesos, encara no han rebut resposta. També el Congrés de Diputats va demanar al govern espanyol que exigeixi al venezolà el pagament de les pensions. El 4 de febrer, la Federació d'Associacions de Pensionistes i Jubilats de Venezuela a Espanya va celebrar diverses concentracions a diverses poblacions de l'Estat per exigir el pagament de les pensions. La construcció de l'Institut Can Roca de Terrassa comença dilluns. Així ho anuncien els cartells situats al solar que ha d'acollir l'equipament. El centre funciona des de l'any 2012, però en barracons en una altra pastilla del terreny propera al barri del Pla del Bonaire. El Departament d'Ensenyament ha confirmat que el dia 20 començaran treballs de preparació del terreny, però encara no es veuran màquines ni moviments de terra. El futur Institut Can Roca tindrà 4 línies d'ESO i 3 de batxillerat. El nou edifici té un pressupost de 5,3 milions d'euros i un termini d'execució de 16 mesos. A més, la Generalitat ha adjudicat aquest dimarts les obres d'un altre centre de secundària, les Aymerigues, ubicat provisionalment a l'antiga escola de primària Germans Amat, al barri de la Maurina. Aquests treballs estan valorats en 5 milions d'euros. El nou edifici tindrà 3 línies d'ESO i 2 de batxillerat i també hauria d'enllestir-se en un termini de 16 mesos. Us parlem ara dels ostomitzats. Volen que es vegi amb normalitat la seva malaltia. L'Associació de Lluita contra el Càncer, on que ho lliga a Terrassa, ha cedit el seu local per compartir-lo amb la nova Associació Catalana d'Ostomitzats. La majoria de les persones afectades porten una obertura a l'abdomen per on expulsen alguns residus. L'Associació de Lluita contra el Càncer, on que ho lliga a Terrassa, cedeix el seu local per compartir-lo amb la nova Associació Catalana d'Ostomitzats. També compartiran els serveis que ofereixen d'assessorament psicològic, nutricional o de treballadors socials. La majoria de les persones ostomitzades porten una obertura a l'abdomen per on expulsen alguns residus. La causa principal sol ser un càncer, però també hi ha diverses malalties de l'aparell digestiu que comporten una ostomització temporal o definitiva. Els principals objectius de l'Associació Catalana d'Ostomitzats és donar a conèixer la malaltia i canviar el rebuig social per una imatge de normalitat. La gent no sap, quan tu dius soc una persona ostomitzada, et miren i no sé què és. I quan els expliques sempre posen una cara com d'horror. Llavors és, què és una ostomia? I explicar que es pot fer una vida completament normal. Jo crec que així, si la gent, si comencem a parlar de manera normal d'una ostomia, quan algú li digui, mira, pel teu problema de salut hem d'ostomitzar, no diria, perquè avui dia que ara ho sentim, jo m'estimo més morir-me que viure en una bossa. Ho diu la gent, perquè no saben que pots adaptar-te. La nova associació, que aquest dijous ha fet una conferència per donar-se a conèixer la ciutat, també ha comptat amb el testimoni de diferents malalts i professionals de la malaltia. A Catalunya hi ha 11.000 persones operades de la reconstrucció del budell. El local d'Oncolliga també es comparteix amb l'Associació de Laringectomitzats, un grup de malalts de càncer que compten amb classes de parla, suport i assessorament familiar. El Centre Cultural Terrassa ha estat escenari aquest dijous al vespre de la sessió solidària de monòlegs organitzada per Ègara Cops Walkers, que enguany arribava a la seva segona edició. Aquest equip participarà en la prova esportiva solidària i no competitiva Intermón Trail Walker 2017, organitzada per l'ONG Intermón Oxfam i que es farà el proper mes d'abril.
L'Egara Corps Walker està format per 7 persones, la majoria d'ells policies municipals. En total s'han recaptat més de 7.000 euros que es destinaran als projectes internacionals d'Oxfam Intermón Trail Walker i a les associacions San Filippo Barcelona i Cors Lluitadors de Duchenne. En l'espectacle dels monòlegs que s'ha fet en un centre cultural ple ha comptat amb les actuacions de Toni Cano com a mestre de cerimònia, Toni Mug, Jordi LP i el senyor Barragán, entre d'altres. Les persones que el faran corrents... La periodista i criminòloga Fàtima Llambric ha estat aquest dijous a la tarda a la llibreria Sinúcia de Terrassa on ha presentat el seu llibre Sense cadàver, de l'editorial Ara Llibres. El llibre aborda el cas judicial de Ramon Lasso, condemnat a 30 anys de presó, per matar el 2009 a la seva parella i al seu cunyat a Tarragona, sense que apareguessin els seus cadàvers ni restes biològics, sense testimonis ni confessió. A més, recull la investigació dels Mossos d'Esquadra que el va portar a la presó. Sense cadàver es basa en una cinquantena d'entrevistes de Fàtima Llambric a la presó amb Lasso i en les que ha anat bussejant en la psicologia i la quotidianitat d'un home amb trets psicopàtics que matava a les persones que es ficaven en les seves aventures amoroses. Llambric desgrana en el seu llibre la complexitat de les indagacions que va fer la Unitat Central de Persones Desaparegudes dels Mossos d'Esquadra. La policia va aconseguir convèncer el jurat que va jutjar a Lasso el 2014 que, malgrat que no hi havia cadàver, els crims van existir. De fet, Ramon Lasso ha estat condemnat també per matar el 1988 a la seva dona i al seu fill de només 6 anys. Informació real, sobretot. A mi el que m'interessa, i suposo que si sou tots i totes lectors de... El concurs de cultura general Saber i Ganar, coproduït per Televisió Espanyola Catalunya i Produccions Quart, celebra avui divendres el seu 20è aniversari i es converteix d'aquesta manera en el programa d'aquest àmbit més veterà de la televisió. Des del febrer de 1997, el concurs ha estat en antena de manera ininterrompuda amb una cara visible, la de Jordi Hurtado com a presentador. El concurs de cultura general Saber i Ganar, coproduït per Televisió Espanyola i Produccions Quart, celebra aquest divendres el 20è aniversari i es converteix en el programa d'aquest àmbit més veterà de la televisió. Des del 17 de febrer de 1997, data de la primera emissió, el concurs ha estat en antena de manera ininterrompuda i sempre amb Jordi Hurtado com a presentador. En motiu del 20è aniversari, aquest divendres Saber i Ganar emetrà per primera vegada una part del programa en directe, amb una edició especial dedicada als tres concursants que van arribar als 200 programes. Saber i Ganar acumula en aquests 20 anys 3.000 hores d'emissió, prop de 5.000 programes, més de 2.200 concursants i unes 360.000 preguntes formulades. També ha donat 6,6 milions d'euros en premis. El programa és seguit cada dia per més d'un milió d'espectadors de mitjana, amb un 9% de quota d'audiència, i és, des de fa 13 anys, el programa més vist de la 2. Aquesta és la gran fita del programa i aquesta és la sort. Tenim molta audiència, molt consolidada, molt fidel, que cada dia ens espera, que cada dia ens vol veure, i això ens dona molta empenta i moltes ganes de continuar. Saber i Ganar arribarà durant el 2018 al seu programa número 5.000. El Terrassa Futbol Club juga aquest diumenge al camp de la Jonquera. L'equip empordanès destaca la tercera divisió per tenir la defensa més sòlida. És l'equip que menys gols ha encaixat. De cara a aquest partit, l'entrenador del Terrassa, Agustín Vacas, podrà comptar amb el capità Mantini, però no tindrà per baixa, per sanció, David López i tampoc Marc Dabal. Arriba l'hora de la veritat per al Terrassa Futbol Club. Les seves opcions de play-off, ara a 5 punts, passen per les properes 4 jornades. La primera revàlida dels d'Agustín Vacas serà aquest diumenge al camp de la Jonquera, un dels nouvinguts de la categoria que s'ha convertit en la gran sensació a la tercera divisió pels números que presenta tant en atac com en defensa. Els empordanesos, que venen d'encadenar dues victòries consecutives, són 300 amb 30 punts. Són una autèntica fortalesa defensiva, ja que només han encaixat 14 gols, presentant la millor estadística del grup. Tan sols l'Escó i la Pobla de Mafumet han pogut marcar-los més d'un. A l'Olímpic van treure un empat a 0.
El seu gran dèficit és ofensiu, ja que només han fet 12 gols, presentant el pitjor atac de tots els equips. Un partit, doncs, on la combinació entre la concentració defensiva i l'efectivitat de cara a porteria serà clau en la victòria. Tendremos que trabajar duro. Está comprobando cada partido que para meterle un gol hay que hacer muchísimo esfuerzo porque se basa en un bloque firme, todos juntos, defienden muy bien. Está situado en media de la tabla, pero bueno, que está haciendo muchos méritos para ser un equipo recién ascendido, ser el equipo menos goleado de la categoría. Ya los conozco de la temporada pasada, ya me enfrenté con ellos. También fue un equipo que recibió muy poquitos goles, que trabaja mucho a nivel defensivo, con defensas que asumen pocos riesgos, con un centro del campo, pues la verdad es que muy físico, muy potente, de muchísima fuerza. Está claro que si llevaran más goles, evidentemente estarían mucho más arriba, porque en esas competiciones el no encajar siempre te da opciones a poder ganar. Bueno, será un partido posiblemente de pocas ocasiones de gol, en las que tengamos pues intentar resolverlas con acierto. Per aquest partit, Vacas recupera a Mantini, però perd David López i Marc Deval per sanció. Carlos Albeda Bárcena serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 4 de la tarda i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. I ara ens fem ressò d'una història de superació personal. Us parlem del cas de l'Álvaro, un nen d'11 anys d'edat que pateix una malaltia rara que només 30 persones pateixen a tot l'estat. L'Álvaro, tot i els seus condicionants, participarà en 3 maratons. La primera serà el pròxim 19 de febrer a Sevilla i durant el recorregut l'acompanyaran 30 persones que s'aniran tornant per fer-li costat. L'Álvaro d'Arquer és un noi terrassenc d'11 anys que el pròxim 19 de febrer participarà en la Marató de Sevilla, junt amb 3 companys més amb la mateixa malaltia. A l'Álvaro l'acompanyaran unes 30 persones solidàries que es tornaran als 42 quilòmetres de recorregut de la cursa. Aquest serà el segon repte esportiu del terrassenc després de córrer la Marató de Barcelona. L'Álvaro pateix una malaltia de les anomenades rares, que només 30 persones la pateixen a tot l'estat. La tàxia telangiectàsia és una malaltia genètica neurodegenerativa que no té cura i fa perdre progressivament els que la pateixen les principals facultats. Va ser tan divertit la preparació, el adonar-se que sí, veritablement era un esforç anar a la cadira i tal, però fins i tot es va dormir durant els 42 quilòmetres en un moment determinat, una estoneta, eh? Però sí que va gaudir molt, especialment quan ell manifesta de les coses que li han agradat, és això, veure la nen que l'animava i deia venga, i aconseguir l'objectiu d'arribar a la meta, doncs va ser una de les coses que ja li ha creat el cuc per anar corrents i continuar. Tu què els dius amb els que t'acompanyen? Que anem a davantar. Que tu pots, vinga! Això no treu que a l'Álvaro li agradin els esports i després de la de Sevilla ja es prepara per la Marató de Barcelona i la de Sant Sebastià. Des de la seva pàgina web, l'Associació de Lluita contra la Malaltia organitza tot tipus d'activitats per recaptar fons. Tots els diners provenents dels diferents actes solidaris que s'organitzen s'entreguen a l'associació que els destina a la investigació de la malaltia. Fa 3 anys l'entitat va recaptar uns 120.000 euros que van servir per fer una tesi doctoral sobre la relació entre trencaments d'ADN i el desenvolupament de l'atàxia. El Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya a Terrassa ha estat l'escenari triat aquest dijous a la tarda per la presentació del llibre Traços de llum, la col·lecció Durant de Daguerreotips. La presentació ha anat a càrrec del director del museu, Jaume Perarnau, i del cap de conservació i autor del llibre, Òscar González. Traços de llum, la col·lecció Durant de Daguerreotips, és el primer llibre de la nova col·lecció Col·leccions del NACTEC, que vol descobrir els objectes del fons patrimonial del museu amb un format atractiu i original. Una primera versió reduïda del llibre va donar lloc a la primera exposició virtual del portal Fotografia Catalunya, amb gran èxit de visites. Traços de llum proporciona les claus per poder apreciar les joies de la fotografia antiga, el virtuosisme dels treballs d'alguns dels primers fotògrafs i l'ús que d'aquestes obres va fer la societat del seu temps. I encara en l'àmbit cultural, el monestir de Sant Cugat ha acollit aquest dijous la inauguració
de l'exposició Lluís Ribas, 40 anys d'exposició en exposició, que commemora l'aniversari professional de l'artista local. La mostra es podrà veure fins al dia 30 de març i mostra l'evolució de Ribas durant els anys. Més d'un centenar de persones s'han congregat aquest dijous al monestir per acompanyar l'artista Lluís Ribas en la inauguració de la mostra Lluís Ribas, 40 anys d'exposició en exposició, que celebra les seves 4 dècades de trajectòria professional. La ciutat s'ha bolcat en aquest reconeixement, que també té una vessant solidària, i és que tot el que es recapti amb la venda de làmines i llibres de l'autor es destinarà a la lluita contra la polio, gràcies a una col·laboració amb el Rotary Club Sant Cugat. Felicitar, de part de tot el consistori, a Lluís Ribas per la seva trajectòria, per aquesta exposició i per haver escollit Sant Cugat doncs, com a ciutat de base, ciutat de referència i ciutat també de creativitat. Durant l'acte, l'alcaldessa Mercè Conesa ha fet entrega d'una làmina de record en nom de la ciutat a Ribas, qui ha assegurat que té corda per estona. Moltes gràcies, em fa molta il·lusió poder haver fet 40 anys del que jo volia fer, de pintar. S'ha fet el que s'ha pogut, no li donaré la raó amb pecanins, no estic justificat, encara donaré més guerra. L'exposició és un viatge retrospectiu per l'evolució artística de Ribas a través de 29 obres i es podrà veure fins al 30 de març al claustró i la sala capitular. Doncs bé, amb aquesta exposició de Sant Cugat tanquem aquí l'informatiu al dia. Gràcies per la seva atenció, desitjar-los que passin molt bona tarda i sobretot, bon cap de setmana. A reveure.